Ei, petits agricultors, benvinguts a un nou recap setmanal. Dia 35 a dia 40, si no m'equivoco. Ja portem 30 dies, aquí va i 40 dies, això és molt. Què ha passat aquesta setmana? Hi ha hagut un incendi a Terres de l'Ebre, que un vídeo es dedica només a parlar d'això, i diferents altres coses que veureu. No gran cosa i ja està. La setmana que ve no us perdeu l'informe setmanal perquè hi ha una cosa especial. Dit això, petits agricultors, que no res més. Vinga, mireu i disfruteu el vídeo. Avui he tornat a pujar un vídeo a YouTube. Dia 34 fent pràctiques per Europa. Primer de tot, vas al vídeo de YouTube, o si no, fas un comentari aquí dient que el aniràs a veure. Avui ens hem despertat, hem anat a Oslo a passar el rato i hem passejat una miqueta pels carrers. Segueixo tots els dies mirant per comprar-me uns auriculars que mai els trobo. Jo crec que me'ls compraré ja quan arribi un altre cop a Catalunya. I això. Pues això, hem anat a fer un passeig per Oslo, ens ho hem passat bé, hem vist tot, i després hem tornat aquí a editar el vídeo que havíem d'editar, que és el vídeo de la setmana 3 a Noruega. Tot i que ja porto com 5 o 6 setmanes. Però tranquils, que ara a partir d'ara, fins al dimarts, tindreu cada dia un vídeo per recuperar. I després la setmana que ve els vlogs. Això ja ho explico al vídeo. Si ens quedem tots veure el vídeo, petits agricultors, vinga. Fins un altre dia. Aquest edifici és l'òpera d'Oslo. I què penseu que he anat a veure? Però primer toca baixar, hem agafat el bus i hem arribat ràpid. Hem entrat dins l'edifici, que és xulíssim, i ja hem entrat a lo que és la sala per veure l'espectacle en si. I el que hem estat veient, òbviament, és un ballet. L'únic que no us l'he pogut ensenyar perquè no estava permès gravar, però sí el que són el tema dels aplausos, i hem estat 5 minuts perquè era superxulo. Ha costat en total unes 100 corones, que al canvi són uns 8 euros en 45 cèntims aproximadament. L'edifici de l'òpera és xulíssim i supergran, al costat del mar, i m'ha encantat. Després hem anat al Carl Johnson perquè hem anat a menjar a un restaurant com District Food i m'he demanat una milanesa, tot i que les d'Espanya estan millors. Tot superbo, i dia 35 fem pràctiques per Europa, demà més i millor. Això és el que menys m'agrada a Noruega. Fa 36 dies que vaig vindre a Noruega per fer pràctiques a una granja. I després d'aquest temps jo us puc dir que el que menys m'agrada és la temperatura. Però no que faci fred, perquè a mi el fred m'agrada, per això he vingut aquí, per no morir-me i no rostir-me al calor que fa Catalunya. És la pluja, que és que, per exemple, ara, fa un ratet s'ha ficat a ploure, he recollit tot perquè pensava que plouria molt i no ha plogut res, però és que hi ha dies que tu dius, avui no passarà res, i plou el diluvi universal, i després, els dies que plou, hem d'anar a l'hivernacle amb els tomàquets i tot això, perquè aquí no li diguis fer tomàquet en exterior, perquè per la temperatura no poden, perquè aquí lo raro és passar els 30 graus, que la setmana passada vam tindre una calor, tothom deia quina calor, i jo estava més bé que ningú, que als 30 no vam ni arribar. Però això, petits agricultors, però anem fent i tranquils que queda poc per aquí. Així que dit això, petits agricultors, demà intentarem que sigui millor, doneu like i feu el que vulgueu. Vinga, que vagi bé. El nostre territori es crema. Com sabeu, hi ha un incendi actiu a Pauls, Baix Ebre, Terres de l'Ebre, d'on soc jo originari, tot i que jo soc de Ribera d'Ebre. I hi ha un incendi actiu, el qual està cremant molt, i pobles de la zona, com pot ser Xerta, Aldover, on van tindre l'incendi a les portes del poble, i a més punts com Tivenys, on les flames van saltar a l'Ebre, que no és un riu petitet, és un riu llarg. Doncs això, i jo al final aquí podem veure que l'administració potser podria fer una miqueta més per ajudar a mantenir els boscos, ajudar que l'agricultor ho pogués fer, perquè hi ha molta limitació, i també estem veient que hi ha un gran problema de relleu generacional. Falten pastors, i després un altre tema és que ahir va haver un problema que, com tots sabem, el Servei d'Informació Català, TV3, per la nit no va fer ninguna informació, que van sortir influencers com pot ser Berti Au o Gerard Romero a tindre que fer la informació. Això ens ho hem de fer informar. Jo sé que jo des d'aquesta compte, que em seguiu 200 persones, no faré molt, però crec que és important la meva opinió. Ja per avui no volia parlar de ninguna broma, ninguna cosa aquí, perquè a més està tocant alguna cosa de la meva zona i agrícola, perquè ja hi ha unes 3.000 hectàrees cremades quasi, a dia d'ara que estic gravant això, i a més pot entrar als ports, que si entra als ports agafem-nos, perquè ja ho dic, aquí costarà molt de pagar. Però això, que un dia es cremi Collserola i ja ho canviarem. Demà intentaré a veure si es pot fer ja un vídeo així de jijaja i això. Informeu-vos bé per Berti Au, que crec que és el moment la millor font que hi ha. Vinga.
Que vagi bé i fins un altre dia. La sopa noruega no té res a veure a la de casa. Tots els dimecres aquí es fa el Dugnat, que el Dugnat és una mena de treball voluntari que fa la gent que vol agafar coses de la granja. Per agafar has de donar unes hores de treball. I això es fa tots els dimecres. I per exemple ve la gent i ens ajuda a treure herbes. Què es fa quan s'acaba el Dugnat? Els de granja fan una sopa. Una sopa que, com dic, és una sopa diferent, perquè la sopa nostra és amb pasta i el caldo, doncs mengen el caldo, però a més la verdura que han utilitzat per bullir se la mengen a la vegada. El que nosaltres podria ser més que ens ho solem menjar almenys a casa meva amb el que és la cardolla. Però està xulo perquè ens donen sopa. Per exemple, a mi avui m'ha tocat tallar el pa. Dit això, petits agricultors, demà farem vídeos millor. Tema incendi, ara, a hores d'ara, ja està quasi controlat i crec que estabilitzat. Ara que estic gravant aquest vídeo, o sigui que l'incendi tot bé. Així que dit això, petits agricultors, demà molt més i millor, doneu a seguir i vinga, que vagi bé. Ah sí, dia 38 fent pràctiques per a Europa. Vaig mirar a Noruega després de que em treguessin el cor. Doncs sí, estic fent pràctiques aquí a Noruega, a una granja, com ja sabeu, les FCTs, i després de que em passés tot això vaig anar i li vaig dir al meu tutor de les pràctiques. No puc estar aquest estiu aquí a Catalunya, me'n vull anar. I em va dir, vale, però tu has de buscar tu. I així ens vam fer. M'ho vaig buscar amb el projecte Buffer, que el projecte Buffer és com una mena d'associació que connecta granges ecològiques regeneratives amb gent que vol fer voluntariats. I la granja d'aquí m'han fet un conveni, com el que fan les empreses normals, per connectar i poder convalidar. Jo ho tinc, o sigui, em compta igual que les pràctiques normals que vosaltres podeu fer, però us he fet aquí això. I em compta, i avui, dia 39, he acabat les pràctiques, però tranquils, que encara queden més dies. Que vagi bé, petits agricultors, demà més i millor. Demà ja sent un voluntari normal. Preguntareu, qui et va trencar el cor? Ah, sí, doncs el del projecte Erasmus, després que no me'l donessin, i per això no he vingut aquí amb un projecte Erasmus. Per culpa d'una oruga, tot este planter a la basura. Doncs sí, l'altre dia vam anar a plantar unes bàsiques, com pot ser colcale, coliflor i bròcoli, i en el mateix camp vam veure que tenien unes petites orugues, que en aquest cas és l'oruga de la bràssica, que el que fa és menjar-se tota la fulla de la planta, fins a matar la planta en molts casos. I en aquell moment el jefe va decidir que el que millor podien fer era agafar el planter un per un i descartar el que tingués, en aquest cas, la oruga o algun tipus d'ou, i aquest s'aniria a la basura, que quasi vam tirar voltant de 100 plantes, i les que estiguessin una miqueta menjades, però que no veiéssim, en aquest cas, l'oruga, les plantàvem separades. Al final vam plantar plantes, però jo no ho hagués fet així. Vosaltres com ho haguéssiu fet? El que jo hagués fet és haver plantat tot, així, això sí, potser una miqueta separat, i el següent dia i amb una persistència d'unes quantes setmanes hagués aplicat Bacillus thuringiensis, que és una cosa ecològica, és un bacteri el qual el que fa és matar aquestes orugues, que és molt eficaç. L'únic que en aquesta granja, en aquest cas, no volen aplicar res, sigui ecològic o no sigui ecològic. Així que, dit això, petits agricultors, avui ja és el dia 40, portem 40 dies ja fent pràctiques per Europa, i demà molt més i millor. Doneu comentaris.